8 i 43 minuts en aquest 20 de novembre, dia en què entrevistem a Catedràtic d'Economia de la Pompeu Fabra, al professor López Casasnovas. Guillem López Casasnovas, bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per tornar als matins i per ajudar-nos a entendre què és el que tenim damunt la taula si parlem de pressupostos. Uns pressupostos de la Generalitat que avui al Parlament veurem com s'enfronten a una esmena de totalitat que presenten tots els grups de l'oposició, excepte Esquerra, que és qui dona suport al Govern, a Convergència i Unió, i uns pressupostos que jo, amb el que m'he fixat, i amb el que hi ha moltes persones que coincideixen, preocupa més, és que una partida molt important, una cosada important dels diners, s'aniran a pagar interessos del deute. Sí, eh, comença avui el, el periple de, del pressupost és un poc teatre tot plegar perquè se sap que les esmenes a la totalitat no prosperaran, molt poques esmenes eh, ho faran les parcials si Esquerra Republicana ajuda a l'acció de govern i parlarem de pressupost, de projecte de pressupost, de llei de pressupost, fins quasi bé fins Nadal. Això és un poc dramàtic, perquè en realitat del pressupost el que ens ha d'interessar és la liquidació, l'execució que, que se'n fa del pressupost i no les bones intencions. Al cap i a la fi, un pressupost sempre parteix d'una restricció, que és d'ingressos o despeses, en el nostre cas és del saldo. Ens diuen que el dèficit ha de ser un 1%. I llavors, en el passat, per aconseguir un dèficit que tampoc l'hem acabat assolint, que ens marcaven des del Consell de Política Fiscal i Financera, el que fèiem era ajustar despeses. Seguíem els ingressos, ajustaven les despeses. Després, amb més o més fortuna, perquè hi ha despeses que tenen un creixement molt mal de parar i això generava dèficits o incompliments del dèficit fiscal. Aquest cop ens han imposat un dèficit de l'1%, realment ens han posat la, el llistó molt, a, molt amunt, i és molt discutible que, que, que aquest sigui la cifra. Però bé, això ho, ho agafem com a donat. El, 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 govern ha decidit no fer més, més retalls, per tant, ha fixat la despesa amb la despesa de l'any anterior, que és un pressupost prorrogat. Per tant, l'ajust són els ingressos. Per tant, fabriques ingressos. Com pots fabricar ingressos? Posant taxes o posant impostos que tu esperes una recaptació determinada, que és incert, que recaptarà successions, eh? les tasses. I sobretot, que és la mesura d'ajust més important d'aquest any, fabricant ingressos eh, a través dels ingressos extraordinaris, eh, venent patrimoni a través de, de concessions administratives. Que, per tant, feta la, la metàfora completa, intentarem equilibrar pressupostos, equilibrar, no fer més dèficit de l'1%, descapitalitzant-nos, venent patrimoni, això, des d'un punt de vista d'una economia domèstica, no té sentit fer-ho més enllà del curt termini. Ho pots fer un any, descapitalitzar-te. Per tant, diguem-ho d'aquesta manera, la Generalitat, per complir amb l'exigència fiscal, l'obliguen a descapitalitzar-se. Un mal símptoma per un país que vol ser. Un símptoma que passa, per exemple, que sabem, perquè el Consell Masclell no, no ha concretat gaire cosa, però ha transcendit que es podria privatitzar, per dir-ho d'alguna manera, els 14.000 habitatges que, que té l'Incasol de lloguer i, i de propietat de venda. Sí. I, per tant, això es podria passar a mans d'un fons d'inversió més. Qui qui vulgui comprar habitatge, qui vulgui agafar concessions i qui vulgui comprar edificis, el propi edifici de la Conselleria de, mm -hmm. de, de, de Rambla està de Rambla Catalunya està en venda. Els números són fàcils de fer, perquè ara coincideix que tenim un PIB de més o menys 200.000 milions, ens demanen un dèficit de, de, per tant, el màxim que podem fer són 2.000 milions de dèficit. Aquests 2.000 milions els sufraguem amb despeses extraordinàries. Per tant, necessitem vendre capital, descapitalitzant-nos, per valor de 2.000, 2.300 milions. Vostè troba bé que es venguin els pisos de protecció oficial? N'hi ha altres coses per vendre? Uh, jo crec que no hi ha massa coses més. I aquest és el drama, que estem traient de sobre bona part dels actius, no tenen sols els patrimonials, els financers, i llavors això dona una fragilitat molt gran i, a més, un símptoma de que no podem fer front a despeses uh, corrents amb ingressos extraordinaris pensi en aquests moments que la, la, la carga financera de, del deute, el que arrosseguem, que ja s'està aproximant amb un deute del, 5, de, del 50% del nostre PIB, per tant, dels 100.000 milions, eh, són aproximadament 6 milions d'euros al dia. 6 milions d'euros al dia vol dir que cada família catalana, quan es lleva, posem una família de, de 5, ha d'entregar 5 euros a la Generalitat a canvi de res, a canvi de, de que sigui possible per la Generalitat fer front a la, la càrrega heredada del passat. Això també és un símptoma de la fragilitat de les finances de la Generalitat, que són les mateixes fragilitats que les que té l'Estat, però l'Estat té accés en els mercats i té accés a, la, a través de la seteria del tresor, al deute. Tot aquest deute de la Generalitat es podrà arribar a pagar? Esperem que sí, perquè el, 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 la regla d'or és sempre que facis superavi primari, quan estàs molt endeutat. Superavi primari vol dir que els teus ingressos corrents siguin suficients per fer front a les teves despeses corrents i hi hagi un poquet d'estalvi per començar a amortitzar el que és la càrrega del deute. No fer superavi primari, que és el que hem fet fins ara, eh? per tant, fer dèficit primari, vol dir que per finançar la càrrega del deute has de continuar endeutant-te. És com si... Eh, el... Posa'm l'exemple d'una família amb una hipoteca, que això ho entendrem millor, sí. professor. Tens una hipoteca, has de pagar els costos de la hipoteca i amplies la hipoteca. Amplies la hipoteca vol dir que la fas més llarga per més anys o augmentes el valor del que tens hipotecat. Per tant, en realitat, estàs traslladant eh, a demà problemes d'avui quan tu estàs endeutant necessites fer calaix, fer estalvi per començar a amortitzar uh -huh. part d'aquest deute. Si en lloc d'amortitzar el que fas és afegir-hi, és el que se'n diuen a les empreses fer pilota, quan per tornar al cost del crèdit has d'ampliar les teues pòlisses de crèdit. I arriba un moment que fa una bolla de neu que fa insostenible el, el deute i, per tant, acaba erosionant completament l'economia. De tota manera, aquest diagnòstic val tant per Catalunya com per l'Estat. L'Estat té els problemes d'execució pressupostària igual o més forts que, que té la Generalitat i es, es tradueixen més o menys en, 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 a la premsa, en els mitjans, en funció de que l'Estat emetent deute, i en aquests moments a preus prou, prou raonables, amortigua el que són les dificultats de tresoreria. Nosaltres no, les dificultats de tresoreria són immediates perquè no tenim banc, no tenim tresor. I el banc de la Generalitat, com bé diu el conseller Mascolell, és l'estat, el fla. Exacte, exacte. Quan creu vostè que la Generalitat podrà tornar a sortir als mercats a que li deixin diners? Això ho podem veure el 2014 o serà massa aviat? Mm, jo no espero que, que sigui el 2014. Està molt lligat en això en el que pugui ser els nous acords de finançament autonòmic o el pacte fiscal o una viabilitat econòmica de la independència. Els mercats miren de manera diferent en aquell qui té capacitat per retornar un crèdit respecte d'aquell qui per retornar el crèdit ha de fiar del seu gran germà, del seu pare, que és el que amb una transferència, amb un fla, amb un anticip, dona aquesta liquiditat per anar tapant forats, que és la situació en la que estem ara. Millora de finançament, un pacte fiscal, amb deia vostè, o directament un estat propi, la independència. Anem per la primera, per la primera d'aquestes eh, iniciatives que hi hauria. Una millora de finançament. Seria efectiva, per exemple, que el cistell d'impostos que poguessin eh, gestionar les comunitats, en aquest cas Catalunya, IVA i RPF, augmentés, fos més d'aquest 50%. Això solucionaria alguna cosa? L'objectiu de, del canvi en el sistema de finançament és que aquelles comunitats que més capacitat tenen de generar bases fiscals, de, de créixer, puguin retenir una major part dels recursos que permeten aquest creixement. Ara no tenim això, sinó que tenim un nivell de redistribució imposada per l'Estat, vertical, eh, molt gran, que treu d'uns per donar d'altres i acaba penalitzant en els que més esforç, més capacitat fiscal eh, generen en el seu dia a dia. Eh, la, la regla que tanca a, a aquesta perversió, és una perversió en el federalisme fiscal, això perquè acabes matant la gallina dels ous d'or, per entendre'ns, és la, la d'ordinalitat. Eh? Que hi hagi un anivellament que se'n diu parcial, mm -hmm en què hi ha una certa convergència... Però això, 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 això s'ho van, van carregar, això sí. amb el Constitucional Sentència del 2010... Es pot aconseguir d'altres maneres aquesta regla. Com es pot aconseguir, professor? A veure, quan, quan igualam el que, el que és el, la despesa de l'estat de benestar, això que garantim per a tots els ciutadans, eh, no ho fem respecte de la despesa mitja, perquè la despesa mitja hi entra de tot, hi entra qualsevol mena de despesa, encara que no estigui vinculada a la despesa social, sinó que la focalitzam. Això es diu també que els igualem, els aspectes fonamentals de l'estat de benestar, no tot. Perquè la visió fins ara és la mitja, de la despesa capitativa, tothom l'ha de tenir garantida, encara que les contribucions siguin molt inferiors en aquesta mitja, i sobre aquesta mitja, que és de despesa social, hi hem d'afegir tota la redistribució que ja no és de nivellament de serveis públics, és de desenvolupament regional. És aquesta idea que tenen algunes comunitats que, a part de garantir-los els mateixos recursos per càpita, per fer front a les despeses socials, els hi calen un plus per fer carreteres. Això és la solidaritat. Que eh, sí, però el concepte de solidaritat té dos aspectes. Un és el que té referència en el servei els serveis públics mínims, sí. i l'altre és el que té referència a les diferències de renta per cap. I la renta per càpita no depèn del servei públic, afortunadament, depèn del desenvolupament reg regional, depèn de la iniciativa privada. Per tant, moltes comunitats autònomes han interpretat que més enllà d'aquesta igualació dels serveis públics necessiten poder construir carreteres per les quals no hi passa ningú, creació d'ocupació pública eh, i fer-la depenent d'aquesta ocupació pública, del manteniment d'aquesta redistribució plus, d'aquesta adenda, i és la confusió entre garantir serveis fonamentals de l'estat de benestar i ajudar en el desenvolupament regional. El desenvolupament regional eh, és els, privat. Els serveis eh, mínims que haurien de tenir, serveis de l'estat del benestar, que s'hauria de tenir a totes les comunitats, si aquesta fos la, la proposta, eh? quins serien? Bàsicament hauríem de pensar en el que la llei obliga, la llei general de sanitat, que interpreta en, que és el paquet bàsic de prestacions, que això ho ha de dir, la, ho ha de precisar la llei, eh, amb la l'OCSE, el que és l'OMCE, el que sigui l'educació bàsica, però fixem-nos que de l'educació, per exemple, del que és l'educació bàsica, en el que és hasta l'educació universitària, els graus, els tercers cicles, ja Hi ha una diferència molt gran. Després, és dubtós que les polítiques de vivenda s'hagin d'igualar al complert entre diferents comunitats autònomes. En serveis socials hi ha comunitats autònomes que fan un esforç molt gran, per exemple, en dependència. Hi ha altres que no, no el fan, no, històricament no l'han fet. Llavors, el que tu facis més esforç ha de representar una penalització perquè l'Estat te transfereixi més i, en canvi, en el que no el fa, perquè en les corporacions locals no estan proveint serveis socials, l'Estat els hi vagi de donar el 100%. Això són les coses que s'han d'animar amb un sistema de finançament autonòmic nou que té bastant, ja té bastant d'acord entre molts dels analistes, molts que negaven l'ordinalitat, ara la veuen clara, molts qui pensaven que era bo desenvolupament regional per mantenir població eh, ocupada pel sector públic, depenent de les transferències, ara se n'adonen que és un disbarat, carreteres per les que no hi circula ningú. Vostè creu que, per part del govern del Partit Popular, eh, que diu que abordarà aquesta qüestió, la de revisió del model de finançament l'any que ve... Vostè creu que tindran en compte aquests punts? O sigui, aquesta és una sortida per la situació actual de Catalunya? Jo la part, la part política no, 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 no la puc in intuir, però la part dels analistes que fins ara es havien negat a reconèixer això, a reconèixer que un euro posat no, no, no dona la mateixa capacitat de compra entre comunitats autònomes, això se comença a esbrinar com quelcom que es podria tenir en compte. Clar, però la voluntat política és molt important. Per exemple, ho hem vist amb el corredor mediterrani. Ara sabem ja definitivament que hi haurà finançament sí. per part d'Europa i que el corredor central, que és el que el Partit Popular, el govern de Rajoy havia inclòs també com a prioritari per enviar a Europa, no, només tindrà unes ajudes en, en la fase d'estudi, però no en la fase de construcció, com si el corredor mediterrani. Aquí queda clar que més enllà de les dades tècniques, professor, la voluntat política... Hey. efectivament, queda però miri ser. el temps que hem estat abogant en favor del corredor mediterrani. Precisament avui és una bona notícia que explica que eh, aquest esforç eh, costa moltíssim en aquest estat que, que, que faci seny, però s'acaba assolint, sobretot si tenim l'ajut d'Europa que posa més sentit comú que el que a vegades posen els governs de l'Estat. Amb el finançament autonòmic això podria passar. No, amb, el de, amb, el, amb el dèficit fiscal, amb els estudis del dèficit fiscal, miri que, que ens hem avorrit tots que el dèficit fiscal era una entelèquia... No ara veurem ara, les balances fiscals ara, que publicarà l'Estat. I deien que no tenia a veure amb el finançament autonòmic. Ja ens diuen que els atreuran a l'hora perquè es vegi la complementaritat. Això és molt cansí, els li perquè per els... hi he perdut moltes hores amb aquest tema, igual amb el corredor de la Mediterrània, i per, per aconseguir assolir un resultat d'aquestes característiques, hi, deixes bous i esquelles amb el procés. Però el finançament autonòmic, si volen, ara hi ha més consens entre els estudiosos perquè algunes d'aquestes coses siguin possibles. Això vol dir que arribarà una oferta eh, uh, que serà per Catalunya, en aquest cas, i a partir del que em deia vostè, una bona solució? No, no ho sé, però... Uh, a veure, que, que el govern en aquests moments de l'Estat es tanqui en banda i, i esperi a que el pool de força que està fent el Parlament es dilueixi, és el normal. Si, amb el tema de la consulta. Sí, si tu has de cedir, no cedeixes fins que te trobes el pastís, perquè el qui té la, la força en aquests moments és l'Estat. Jo ho trobo normal, això. El que trobaria anormal és que en el moment final de, de, del tour de force l'Estat eh, no posar res sobre la taula, perquè demostraria una insensatesa que, si la té, eh, espero que la Unió Europea la rectifiqui. Escoltem, no sé si troba insensates o no les paraules d'Aznar respecte de la consulta, respecte del president Mas... A veure, són pròpies de, de, del XXN, eh? que recordam el XXN, recordam el final d'una de, de dictadura. Doncs eh, aquest senyor pues, m'ha fet pensar que, de, que del règim anterior a l'actual no hi ha tantes diferències com alguns pensen. La OCDE, també ho ha fet la Troika, alerta a Espanya que l'economia, aquesta mínima tímida recuperació que es veu en dades macro pot quedar estroncada si no es reobre l'aixeta del crèdit. Com ho hem d'interpretar? <tots> perquè aleshores hi haurà qui també dirà, home, però si sí, som on som, perquè venim d'una quantitat de préstecs de crèdits que ens... A més, del deute, no? 5 euros al dia, em deia, per família, és el que destinem a Catalunya per poder-ho poder pagar. Dirà, hi haurà qui dirà, home, però perquè hem de tornar un altre cop al crèdit, professor? si sí, per uh, estar on estic uh, en el en un òrgan supervisor d'entitats de, de crèdit, uh, no pot ser, no potser lleuger amb les en les valoracions l'economia s'ha de desapalancar. La, el retorn al crèdit és necessari pel creixement, però el crèdit ha de ser selectiu, si el fessin general i el fessin com amb algunes experiències que han tingut amb en, en l'Institut de Crèdit Oficial, en Lico, que, que, que ha malmès els diners, òbviament, o si això ho fessin els bancs, perquè si ho fa una banca pública el problema el té l'Estat, però si ho fessin els nostres bancs, el propi Banc d'Espanya hauria d'obligar a provisionar davant una uh, potencial morositat més gran. Però tècnicament el que hem de vetllar amb, amb bastanta cura és que hi ha hagut àmbits territorials en què han desaparegut entitats, clarament caixes, i alguns que tenien crèdit s'han quedat sense aquesta possibilitat. Després altres entitats s'han fusionat i per als ratis que feien servir per concentració de risc a algunes empreses se'ls està negant crèdit. Això ho hem de solucionar això és tècnic, eh? com s'ha de gerir la, la, la concentració de risc quan es ve d'una fusió. I si tu tenies eh, diners en BBVA i, alguna, i, i en Caixa Tarragona i quan se t'ha ajuntat et diuen que això no pot ser, etcètera, això, això és tècnic, això, això és nostre. La resta de coses. Eh, les pimes tenen un problema molt gran perquè eh, més encara en la llei d'emprenedoria se preserva tot el que és l'habitatge familiar com a forma de val, en la qual, en la qual cosa la, el donar crèdit a una PIME eh, realment eh, es fa sense massa capacitat de, de, de solvència al darrere. Això també, també ho hem de mirar. De, de fet, Com for... es pot millorar? O sigui, una situació en què una petita mitjana empresa vagi a demanar diners i, per tant, l'aval del, del patrimoni personal quedi fora i la negativa del banc a donar-li diners, a deixar-li diners, què es pot fer? Miri, una, co una cosa que, que afortunadament, molt d'aquests problemes ens els ajuda a solucionar eh, la Unió Europea, el Banc Central Europeu. Si tu aquest crèdit eh, que, que es quedarà una entitat eh, bancària si necessita aquesta entitat liquiditat el pot descomptar i el pot portar al Banc Central Europeu i el Banc Central Europeu l'accepta sense posar-li una, un, un rating de, de, de poca fiabilitat molt alt, si li val aquest, aquesta penyora que prenda per aconseguir aquest diners, igual que un altre, sense aquest hàndicap, Uh, les entitats bancàries, les reticències a donar crèdit i a donar paper per a aquestes pimes desapareixerà. La Unió Europea, ha, de fet, ha ampliat la definició de pime. Ho ha portat a empreses de 250. Vull dir que ja... Les restriccions baixen. Escolti'm, quina opinió en té d'aquesta alerta que també fa la Troika, de fet, del que ha estat criticant el món empresarial des de, fa, des de fa ja mesos, i no només el món empresarial, sinó molts col·lectius ciutadans, la societat civil en general, d'unes entitats bancàries que reben, en el cas d'Espanya, més de 40.000 milions del rescat per capitalitzar-se de nou, perquè el sistema no faci fallida. Quants cops hem parlat amb vostè en aquest programa? I que aleshores, amb aquests diners que han aconseguit a través del Banc Central Europeu uns diners barats, es dediquen a comprar deute per exemple, deute d'espanyol, negoci fàcil i no eh, donar crèdit a particulars, perquè les es canten. Els préstecs a administracions públiques han crescut un 10%, els crèdits a particulars han caigut un 11% en el darrer any. Aquí s'emescalten ara dues coses. Una és el diner del rescat, que no ha estat diner del rescat per als bancs, precisament ha estat pels que ja noia pels que ja no Nacionalitzats. són. El, el que han fet és salvar els dipòsits amb els diners del rescat bancari. Han salvat gent que d'altra manera podria quedar amb una mà davant i una mà darrere i això no ho hem valgut, i crec que és lògic que no ho haguem valgut. Un altre tema diferent és la capacitat, de, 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 de la facilitat que tenen ara les entitats d'obtenir liquiditat, anant al Banc Central Europeu, això que li deia, portant paper, descomptant-ho, i agafant diners eh, a preu rebentat. Eh, aquest diner a preu rebentat, eh, primer de tot es deia que era un cercle virtuós, perquè ajudava a finançar les necessitats del deute públic, eh? I això, com que hi havia molta demanda d'aquest deute públic, feia baixar el tipus d'interès, els esprets aquests que, que estem... I això no fos també beneficia el contribuent, perquè vol dir que la càrrega financera, que ja diem que és prou gran, encara podria ser més alta. Sí, per convocar... o sigui, encara està contents. Això era la visió inicial. El cercle virtuós era que, gràcies a aquest diners d'Europa, d'aquesta liquiditat que venia al Banc Central Europeu, s'inflava la demanda dels títols públics, del deute, i el tipus d'interès que es havia de pagar era menor que el que altrament, perquè el, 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 el molt poc interès hi havia amb el deute sobirà espanyol. El punt d'això és que ha arribat un moment que hi ha tanta liquiditat, s'ha subministrat tanta liquiditat, que algunes entitats prefereixen retornar-la en el Banc Central Europeu que no donar crèdit. I això és un símptoma de nou fatal, perquè vol dir que aquestes entitats, les que, fan, les que poden fer els deures, estan valorant el risc dels nous projectes eh, amb un nivell tan alt, amb un tipus d'interès tan elevat, que ja no els hi és ni interessant fer això que se'n diu el carry trade. El carry trade vol dir agafar diner barat, per comprar deute públic i donar-los amb un tipus d'interès eh, diferencial, que és el que ajudava a sanejar o, o, si vol a millorar la compta de resultats de, de, dels bancs. Hi ha entitats que prefereixen retornar els diners que arriscar-se a donar crèdit. Part d'aquest risc el forçam els propis supervisors, que si és un risc excessiu, recordem que el que han de fer les entitats és desapalancar-se i que les entitats han d'anar amb molta cura a quins projectes financen, perquè si no els obligarem a provisionar. Ens obliguen en aquests moments. Ja, ja, ja no es pot parlar de, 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 de sobirania en política monetària, sinó que són les regles de, del supervisor únic. Vostè és conseller del Banc d'Espanya, per tant, un d'aquests òrgans supervisors, i quan em fa referència, eh, si, si inclou, entenc que vostè ha de ser prudent pel lloc on està. Però vostè pot assegurar als espectadors avui que aquest òrgan supervisor, el Banc d'Espanya, al qual vostè ha retret algunes de les coses que ha fet en el passat, està fent bé la seva feina ara i, per tant, no ens trobarem en els pròxims anys amb una situació, un altre cop, com la que estem vivint, amb les conseqüències que té a nivell social. Eh? Ja no parlo no només dels bancs, sinó de com s'han de veure moltes famílies d'aquest país. Eh... Tota la feina que, de reestructuració que va anar fent, si l'economia no millora, eh, tard o d'hora pot, eh, pot ressentir-se. Dir... Amb dir... això que em vol dir? Que tornarem a estar que és molt... en molt, mesos? És decisiu que l'economia es recuperi. I com es fa això? L'economia es recuperarà a través de la demanda exterior. La demanda exterior vol dir l'impuls que ens vengui de les exportacions, que en el cap i a la fi són les importacions dels països que van bé. Per tant, per mirar la recuperació econòmica en aquests moments... Home, nosaltres hem de fer deures eh? i s'han de continuar fent condicions necessàries eh? per la recuperació. Però la condició de suficiència és que fa Alemanya, que fa Àustria, que fa Holanda, que fa, que fa Finlàndia. Política de rentes més, més laxa, que la gent pugui tenir més calés i pugui importar... Les seues importacions les, són les nostres exportacions, que es puguin plantejar fer vacances dues vegades a l'any, ni que sigui una setmaneta, que tornin a pensar en comprar ni que sigui per quinzenes... A la, a alguna, a, a algun apartament a la Costa Brava... Per això no és tornar al passat? No, això és de l'estoc que tenim, activar-lo. No fer més estoc. O sigui, no tot això que ara és un drama, que són actius que el, en el que el país ha invertit i que no li treu rentabilitat, tenir una demanda que no serà la nostra... Eh? Que, quan, quan mirava la, les dades i el pressupost de Catalunya, el pressupost de la recuperació econòmica, no, escolti'm, la recuperació econòmica no vindrà ni del consum públic ni del consum privat interior vindrà de la demanda exterior. Per tant, en aquests moments és molt més important saber què fa Europa amb aquest terreny, eh, com impulsa l'Alemanya, com accepta França algunes polítiques, que no el que nosaltres puguem decidir amb un pressupost de, amb el que el consum públic està a la baixa o amb un consum privat que bueno, to tocar les campanes ara perquè eh, pot créixer un 0.1. Escolti, un 0.1 les incerteses que té fins i tot el càlcul estadístic vol dir 0. Professor, se m'ha escapat, però el Banc d'Espanya està fent els deures que també li pertoquen perquè si sí. no ens tornem a trobar en la mateixa situació. No, no, no me volia escapar perquè el, precisament el meu missatge és que eh, la situació interior eh, és, és menys probable que es doni gràcies a Europa la imatge sempre que que intento visualitzar és quan nosaltres detectàvem un risc sistèmic a, a, en el banc d'Espanya, la línia de comunicació era horitzontal i molt política, el, el governador parlava amb el secretari d'Estat, que era la seva primera confluència. El secretari d'Estat més o menys sintonitzava i deia que havia de parlar amb la vicepresidenta de Tor, la vicepresidenta havia de parlar amb el president, i el president a vegades tenia un buffer, una segona opinió, que era el seu estimat ministre d'Indústria. Per tant, entre la, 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 la detecció inicial, la, la detecció del rit sistèmic i les mesures, que són mesures de BOE, són mesures que han d'anar a través del... De, de de l'executiu, hi havia una distància molt gran. En aquests moments no, perquè amb el supervisor únic, quan nosaltres detectam un problema, el tirem cap amunt. Per tant, cap a Europa. Cap a Europa, cap al banc central. I llavors això li treu primer una, una certa deriva política i segon, el fa molt, molt més factible per aquell qui té la clau. La clau és la capacitat de donar liquiditat, de baixar el tipus d'interès, etc. Per tant, de tots els mals, i sense voler garantir res, ara el, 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 que és el context d'organització de la supervisió, per mi està en millors mans que quan estava tan influenciada en la línia política. Ahir ah, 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 escoltava el Pedro Solves, que ell mateix reconeixia les equivocacions que feien d'interpretació uh -huh. de les coses que li arribaven de, de, del banc d'Espanya, de, de, de tot el que eren els que detectàvem els problemes que tenia l'economia. Gràcies a uh, Guillem López Casas Noves, catedràtic d'Economia de la Pompeu Fabra, per haver tornat als matins i per haver estat també tan clar en aquesta seva última resposta sobre aquest organisme regulador. Havia sortit en aquesta entrevista, ja, però em semblava interessant també acotar ara mateix la feina que tenen, però ha estat claríssim. Forma... És a Europa, la sobirania passa també Exacte. en els Forma organismes part... reguladors amb aquest aspecte per a Europa. Forma part de la, de la meva obligació donar comptes del que fem i sense voler exagerar el missatge optimista, lo que són condicions necessàries, que vol dir el, els àmbits d'estabilitat i supervisió única, crec que estem en millors mans eh, en mans d'Europa que no en mans de la política aquesta més de minúscules amb la qual hem viscut. Gràcies, repeteixo. Guillem López Casas Noves avui en directe aquí als matins de TV3.